I el consell de la setmana és... L'aigua és el riu de la vida. Al seu pas, tot el que toca ho fa créixer. Plantes, arbres, animals i persones, entre d'altres organismes. L'aigua és el que tenim en comú tots els éssers vius de la Terra. Un recurs natural limitat i irreemplaçable. Per aquests motius, és molt important no malgastar-la i fer-la servir en la mesura necessària. A continuació, us presentem els següents consells. 1. Feu un ús responsable de l'aigua i feu servir la justa i necessària, ni una gota més. 2. A la dutxa, mentre us ensaboneu, xerreu o comenteu com ha anat la competició, recordeu tancar l'aixeta. 3. Al vàter, feu servir les cisternes de doble buidatge i així estalviareu més d'un 30% de l'aigua del dipòsit. I finalment, recordeu que l'ús responsable de l'aigua també us comportarà beneficis econòmics, ja que una reducció en el consum suposarà un menor cost en la facturació. S'estima que el món l'habitem 7.350 milions de persones. Si cadascuna de nosaltres fa un petit esforç, imagineu els milions de litres d'aigua que deixarem de fer malbé. Un consell de responsabilitat per un futur amb moltes possibilitats.